El municipi d'Énguera es troba situat al sud-oest de la província de València, a uns 320 metres d'altitud sobre el nivell de la mar. Capital de la comarca de la Canal de Navarrés, geogràficament s'integra en el massís del Caroig, formant una zona de transició muntanyenca entre els sistemes ibèric i penibèric. Énguera, ubicada al sud-oest de la província de València, presenta un clima molt particular perquè es troba entre els climes de la franja costanera, una clara influència marítima, i els climes amb més influència de la meseta. Així tenim, podríem dir que Énguera i la Canal de Navarrés té un clima de transició entre punts de litoral i punts de l'interior. La seva naturalesa, història, cultura i tradició fan d'Énguera una de les localitats més atractives de la comunitat valenciana, amb un extens terme municipal de 240,25 km², una població de 5.903 habitants i una economia basada a grans trets en l'agricultura. La localitat és un espai rural que alberga oportunitats per al seu propi desenvolupament i els dels municipis del voltant. La Universitat de València, a través del Vicerrectorat de Participació i Projecció Territorial, en el seu afany per contribuir al desenvolupament dels pobles valencians, va posar en marxa en 2012 la Universitat de la Tardor d'Énguera. Aquesta iniciativa va néixer amb la intenció de convertir-se en una eina perquè els veïns i la resta de la comarca reflexionaren sobre el seu patrimoni, llengua, tradicions, paisatge, història, economia, uns trets identitaris amb potencial per a convertir-se en motor de desenvolupament i facilitar un creixement socioeconòmic que permeta a la societat local encarar el futur amb optimisme. Seguint el seu esperit inicial, la Universitat de la Tardor d'Énguera arriba enguany a la seva 6a edició. Els dies 7 i 9 de novembre, diversos professors de la Universitat de València analitzaran els nous reptes socials, econòmics i educatius de la Universitat de la Tardor, finançada per la Diputació de València, que té un caràcter obert i divulgatiu.